N'hi ha coses que quan arriben aquestes dates jo crec que és important fer, no? Una d'elles, així, en pàgina 66, és rebre a Francesc Gisbert per a que ens parli dels seus llibres. És per això perquè està amb nosaltres Francesc Gisbert, benvingut a pàgina 66 un any més. Diem allò, no? Que si en estos dies de Reis, d'any nou, de Nadal, no vens a pàgina 66, ens falta alguna cosa. Ah, moltes gràcies. Bueno, has vingut a presentar-nos una novel·la fa 3 anys, que era Els lluitadors, que després has fet ahir rutes i literàries en molt seguiment. L'any passat vam parlar de Màgia per a un poble, i avui ens dus un altre llibre que també té, igual que el de Màgia per a un poble, té el Premi Bernat Capó, que és el que juguem. Bueno, conta'ns un poquet en què consisteix aquest llibre. Mira, aquest Juguem és un llibre especial, perquè jo abans d'aquest llibre havia fet novel·les, havia fet contes, però m'apetia molt fer un llibre que parlara de tots els jocs als quals nosaltres, quan érem menuts, jugàvem, però que amb el pas del temps han anat perdent-se. Tu et recordaràs de que va haver una època en què els xiquets érem els amos del carrer, quan acabava l'escola, ja fèiem els deures, passàvem el dia jugant pel carrer, d'ací cap allà, sobretot escrivíem pel centre o per zones més tranquil·les. I practicaven jocs tan dispars com, per exemple, els jocs de grup, com, per exemple, a l'amagatall, a caçar-se, a la puça. També practicaven jocs amb llançaments d'objectes, que alguns també eren propis dels majors, com ara l'escampilla, la petanca, que estos, les birles, que Clar. aquests encara es juguen, però altres que han anat desapareixent, com els jocs d'estacons, que jugava amb cartetes, o com ara molts altres. Per això se me va acudir la idea de fer una recopilació de tots aquests jocs tradicionals que encara poden jugar-se, encara que no són tan coneguts, perquè tant els mestres com els pares com els propis xiquets es conegueren i puguem tornar a jugar-los. Sí, és un treball d'investigació, però que també té les normes, explicar un poquet la seva història. Sí, en total he arreplegat vora 250 jocs. Els jocs estan classificats per apartats en funció de l'habilitat que necessites per a practicar-lo o en funció de l'objecte que s'utilitza. I cada joc té el seu nom, els sinònims, perquè pensa que hi ha jocs que en cada poble es diuen d'una manera totalment distinta, no? Per exemple, Clar. el burro es diuen jocs així, en altres jocs es diu el formatge llarg, Anava variant moltíssim d'unes comarques a altres. Clar. I després del nom ja venen les normes per a poder-ho practicar i poder-ho recordar. Estaves dient de sinònims, no? I abans de començar a gravar parlàvem d'això, que el dia jo, així sempre hem dit trompa, bueno, també en altres comarques es diu baldufa, no? Este és un dels jocs que, bueno, este sí que es juga, no? A Este millor joc encara s'ha el llumet és salvat, de sí. colors, no? O L'ha sigui, modernitzat, però encara es juga. el llumet, de fet, jo vaig a jugar ara un momentiu, vaig a mostrar-te una alternativa. Jo no sé si això val o no. Bueno, també els jocs evolucionen, no? Però diguem que això seria el mateix joc, això sí, que anem a fer ara mateixa. Jo crec que no, no? Jo crec que seria una cosa un poquet diferent. Això és un poquet el Home, clar, ahir mateix és joc, un joc ordinador, sí. però bueno, dut al... El principi és el mateix, Duta l'alta clar. tecnologia, per cert, estic fent-ho fatal, menys mal Sí, estàs que... perdent, jo crec que Sí, estàs menys perdent mal que ahir. ningú ho veu. Sí. Això seria un poquet una evolució, no? És una evolució, però fixa que hi ha una diferència molt gran entre els jocs ordinador i els jocs populars. I és que els jocs ordinador jugues tu soles. Clar. Encara que ara amb les wifis digues que jugues de dos o per parelles o de tres en tres, realment eres tu soles qui juga. En canvi, la baldufa, que és el joc que m'has ensenyat, podies jugar tu soles, però jugaves sobretot en equip, que hi havia una cooperació de xiquets. Pensa que hi havia moltes classes de trompes o de baldufes. Jo, així, al llibre, hi ha Sí. una part on arreplega pues, tots els noms que tenien, i, per exemple, hi havia una que es deia la capona, una altra la barranca, que tenia Ah, un en funció de la clau, forma. una Aleshores, altra la brumidora, que feia molt esta de que tens a soroll. veure? I aquesta és la trompa normal. Aquesta Vale. seria la capona, M'hauria sí? fet il·lusió que fos la capona. Ah, és la Sí, és capona, la vale. capona, sí, la més És la més habitual. bonica, no? La barranca era la més divertida perquè aquesta tenia la punta de clau i quan jugaves a aquest joc, els més majors se'n recordaran, jugaves a trencar les trompes dels altres. Les tiraven, quan estaven Hòstia, ballant, quina el que tenia la gràcia. punta de ferro la tirava, pam, a veure quantes trompes trencava. Este era un joc un poc així més de massacrar. I com aquesta n'hi De havia quan no molt. estava Stallone i tot això, que feia falta un poc Sí. de violència i...
Tu saps tirar... No anem a tirar-la perquè les càmeres... Sí, així hi ha poc espai per a Sí, tirar no, trumfes, no eh? tenim massa espai tampoc, però... Jo, per exemple, no he sabut mai. Lo màxim que sé fer i millor que no es veja de Claro, prop és això. ocorre que jo quan feia el treball, jo vaig haver de preguntar a persones majors, no? A veure quants jocs sabien, per anar informant-me, també buscant en llibres. I clar, és curiós perquè la generació dels nostres avis, la majoria dels jocs que jo replega així, jo penso que el 70% es coneixien. La generació dels nostres pares coneixien la meitat i la nostra una tercera part. Si ja preguntes als xiquets d'avui dia, coneixeran algun, però per l'escola, L'altre bàsicament. dia preguntava a un xiquet, tu saps jugar a xurro? I ni, eh? Ja no sabia què era. No s'ha volgut dir massa jugador, perquè era un poquet violent i perillós. Això de caure baix tant de xiquet, però realment és que no saben... S'ha perdut, no? S'ha perdut el joc en el pati. Sí, s'ha Està... perdut perquè sí que s'han passat de jugar en grup, en colla, perquè abans eren colles grandíssimes de xiquets, colles de barri, inclús de cases, no? A jugar individualment amb els videojocs. I això també influeix molt en la seva manera de ser. Un dia sí que són més individualistes, es costa més Fins relacionar-se. i tot en este jo he sentit a ma mare a voltes comentar que feien una espècie de campionats en el carrer, no? A veure qui feia no sé quin Sí. moviment o qui... Tot això el tenen, no? Perquè este... A veure, he pegat una sabata al micròfono. Este és dels xiquets, o sigui, és dels meus fills, no? I el tenen, però realment el tenen perquè jo crec que és un poquet el que toca comprar en una setmana determinada perquè aquestes coses... I després no acaben de jugar, o sigui, el tenen, Sí, el però duen a classe, aquest... els mestres Sí. cabregen, però es queda la cosa ahí, Mira, no s'acaba de jugar en este això. juguet, este és de compra. Però abans, tu pensa que si preguntes als teus pares, o a la generació dels nostres pares, els juguets eren un objecte de luxe. Tipus, si volies un juguet, Clar. l'havies de fer tu. Llavors, jo al llibre replega també un apartat que són de joguets artesanals, que tu pots fer-te tu mateix. Per exemple, en el cas del jo-jo, però el jo-jo es feia amb dos botons. O en el cas del cèrcol, l'arro de ferro, es feia amb un tros de ferro de bota, bueno, de bota no, de tonell, ho feies i anaves rodant-lo pel carrer. Altres jocs també que es feien, era per exemple amb els joncs, amb les palletes, tu feies molts mobles, moltes figuretes. I en el cas del coll tenim molts jocs populars que es feien amb fils. Clar. Ara que he vist este fil, pues, al coll teníem un joc, que també està en altres zones, no? Que es deia Serra Verda, o Història dels Fils, o Lleter de la Mare de Déu, consistia en que agafaves un fil com ara este, te'l rotllaves a la mà i per parelles anaves fent figuretes amb el Això de fil. les dits, és Sí, això? figuretes, posaves el fil ahí enrotllat i anaves fent figuretes. I era un joc que es feia per parelles, tu soles no podies fer-ho perquè És t'acabaves evident. prontament, eh? Però com a missa n'hi havia molts altres. Hi havia un que era jugar, per exemple, a defensar el castell de Bales, quan estaven les bales de borra pel carrer, bueno, pel carrer, en les zones de les fàbriques, sí que se muntaven dalt, uns quants defenien i altres atacaven. És curiós perquè en altres comarques, en comptes de jugar a aquests jocs, jugaven a defensar el castell, però que no era de bales, era de caixons de taronges o de Clar. sacs de blat, que cada zona Sí, adaptava el els seu joc. materials de la vida adulta es transformen també Sí. per a joc. Però a banda de jocs com este que bueno, pues que tenim així damunt la taula, així en el llibre també parles de jocs sense coses, o sigui, jocs sense joguets, de jocs de fer en el carrer, de jugar, de... Sí. Pues bé, per exemple, si anem a un dels primers apartats que tenim, mira, un joc molt habitual d'aquella època, de fa uns anys, era el Sambori, el Set i Mig, que jugava fent un dibuix en terra, amb clarió, i tu anaves saltant. Després tenim també altres jocs com les boles, que aquestes sí que jugaves ja amb Sí, objectes. en adult també. Sí. Ah, tu has vingut preparat, Sí, eh? sí, sí. I molts altres que eren jocs d'activitat física. Per exemple, hi havia un joc que es deia A Bandera, aquest joc encara es juga avui en dia, però gràcies a l'escola, que ho recuperen en les classes d'educació física, que fas dos grups de xiquets i has de defensar una bandera. Un altre que este era molt divertit, també varia el nom depenent de la zona, que es deia Catarroja, consistia en que era un joc un poc perillós, però jo dic, este joc a algú li hauria agafat un infart, perquè els xiquets estaven amagats, no? Un grup de 7 o 8 xiquets. I quan veia una persona, no, algun vellet, alguna velleta que anava pel carrer, dient, ara, anem a fer Catarroja descoberta. Arrencaven tots a córrer cap al vellet, l'envoltaven i començaven a cridar, Catarroja descoberta! Clar, imagina, si tu vas pel carrer i de vegades els xiquets t'envolten, doncs, te podia agafar un atac, però era una cosa que en aquella època jugàvem molt.
I com estes, altres. Però n'hi ha un altre que es diu amagar la sardina. A què creus que deu ser amagar la sardina? No sé, però... Això consistia en amagar-se, normalment dins de les cases, però per grups. I en jocs molt xicotets. De manera que estaves apretat com sardines, clar. I hi havia un que t'havia de buscar. Era una variant del joc de conilles amagar, sí, sí, o de sí. Jugar a cut. Bueno, en les boles que estaves comentant tu antes, abans, jo recordo que n'hi havia boles amb més valor, no? No recordo ni per què, però... i que el joc era un poquet cruel també, en el sentit de que si no eres massa bo podies quedar sense boles directament. Eren jocs competitius. Molta competitiva. L'objectiu era furtar les boles sí, a l'altre. Sí, bàsicament tindre més que l'altre i sobretot tindre la més bonica, no? I... Sí. De fet, havia diferents classes de boles. Estes són modernes, però sí. Les boles tradicionals eren de fang, però d'un fang cuit, que era molt dur. Ah. De fet, jo, quan era minut, mentre jugant per la Glorieta, em vaig trobar una bola d'estes antigues, que era de fang, i dic, mira, això d'algun xiquet d'una altra època. I això quan hi havia altres boles, que les feien, eren unes peces de les màquines, que eren redonetes. Clar. Que eren com, sí, que eren com una bola, però de ferro. I aquestes eren bones, perquè aquestes boles, quan tu les colpejaves, jo sí, inventava moltíssim i podies furtar-ne dos o tres de colp. Jo jugava poc perquè si no me les furtaven. Clar. Sí. I això ara que ho venen en potets, o sigui, en pots de millor de 100 o de, jo què sé, no sé moltes n'hi ha, perquè quan cau el pot en terra, les trosses és increïble. Això es comprava, jo recordo, es comprava per unitats i era una cosa de, que tenia un valor, vull dir que... I cada bola té el seu nom. No era barat i sí, era complicat. Bueno, pues jo crec que a banda de xerrar han jugat també, no? Un poquiu. També. Sí, la idea és que a través del llibre puguen jugar els pares, amb els fills, que és una cosa que també està perdent-se, i els xiquets entre ells. És de veres, està perdent-se aquest joc també en casa i... Jo penso que anem massa pressa i passen els dies, els xiquets es fan majors i no hem jugat. Pues Francesc, moltes gràcies i bueno, pues així queda explicat este llibre, no? A què juguem. I a veure si és de veres que podem continuar jugant a coses d'estes. Vinga. Moltes gràcies per haver vingut a Pàgina 106.